Bé, demà, 26 de maig, un any des de les eleccions municipals de 2019 i aviat tindrem ja un any des de que, com a Unides Podem, estem a l'Ajuntament de Pollença. Com a balanç, dic que creiem que hem tingut una bona adaptació i que per ser nous ens hem anat formant i enterant del funcionament, o gran part del funcionament de l'Ajuntament de Pollença, i segurament seguirem millorant. Des d'aquí, gràcies als serveis tècnics municipals i també a altres regidors i regidores per ajudar-nos a resoldre a vegades dubtes que haguem pogut tenir. Creiem que hem estat bastant proactius, hem proposat ja diverses iniciatives. De fet, també hem anat registrant 94 preguntes no plenaris en total, ja hem fet 83 al·legacions, de les quals 65 només són d'aquest pressupost 2020, que dijous se durà molt probablement aprovació definitiva. I entre aquests 65 canvis que proposàvem a partides hi havia, per exemple, estudiar que hi hagués un casal per joves, augmentar la partida de serveis socials com les ajudes urgents i també subvencions per a entitats socials, que hi hagués més ajudes per al comerç local, tant en matèria d'eficiència energètica com de digitalització. I són propostes que creiem que des d'una perspectiva més des de fora, comparat amb el que se veia de l'anterior legislatura, que per força hi havia més diàleg, tot i que és vera que els partits de l'equip de govern sovint se desmarcaven temes importants, per desgràcia, però ara el que estem veient en aquesta legislatura és que no hi ha aquest diàleg. L'equip de govern més aviat ens va informant i no ho fa de tot, de lo que va decidint. No hi està havent polítiques de consens en molt de temes i la situació de la pandèmia hauria d'haver fet, perquè si no és en un moment com aquest, no sabem quan serà, que des de l'Ajuntament de Pollença se mostrés una mica d'unitat. Intentar remar cap allà mateix, escoltar les propostes de tothom i almenys donar-li resposta. Nosaltres estem sent constructius, ho seguirem sent, però és vera que reclamàvem en aquest equip de govern que revisi una mica la manera en què està duent a terme aquesta legislatura, perquè se va pujar els sous d'una manera espectacular només entrar, no està volent recular, el qual és un mal exemple per la ciutadania, per part de la classe política. I si segueixen anant tot sol hauran d'assumir totes les decisions i totes les polítiques que estan duent endavant, evidentment. Nosaltres creiem que seguirem a la mateixa línia, donant suport a el que s'ha de donar suport i criticant el que s'ha de criticar. Temes com UPAC, que eren molt complicats i molt enrevessats, per exemple, ens hi vàrem posar a ple, fent reunions i sent col·laboratius, intentant treure el màxim d'informació, posar les cartes damunt la taula. Però, per part dels que comanen, podríem dir que no sempre hem tingut la mateixa resposta. Amb això tancaré una mica aquesta reflexió convidant sèriament a que puguem remar més junts i juntes en situacions com les que estem i en general, quan s'ha de fer un pressupost, quan s'ha de pactar polítiques que tenen una gran importància, que se mos escoltin, o partits que per molt minoritaris que estiguem, tenim uns votants darrere que han confiat en el nostre projecte, un projecte que defensam amb bastanta coherència i no ens oblidam del que vàrem prometre o proposar en campanya electoral, cosa que sí sembla que està passant amb el que governen, i esperam que la gent també ho pugui anar valorant i criticant si ho ha de criticar.